convidat als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona a la Gemma Andreu, membre de la Junta dels Amics del Teatre i director de la programació, a la qual saludem. Gemma Andreu, molt bona tarda. Bona tarda. Enguany celebreu 25 anys dels Amics del Teatre. Què heu après durant tots aquests anys? Bé, fa 25 anys que vam començar com aquest que diguem, una mica de manera experimental per poder donar una mica d'oferta teatral a Vilaseca en un moment que no n'hi havia, no? Va ser una proposta del llavors regidor de Cultura, el Pep Graset, que des d'aquí li volem també rendir un homenatge, que avui fa 6 anys que ens va deixar. I ell va començar perquè també bueno, tenia molta motivació teatral i es volia programar teatre d'una manera estable a Vilaseca, no? Es va començar també amb grups de molta proximitat, potser també amb primeres figures per donar una mica més de volada, no? a la programació, i hem anat evolucionant, però sempre mantenint aquest criteri de programar obres de proximitat, de molta qualitat, de grups professionals i semiprofessionals, per també donar una mica de qualitat al teatre amateur que s'està fent aquí a la demarcació de Tarragona. I enguany també volem destacar la gran programació que tenim, amb 10 espectacles, també amb obres de petit format que venen de produccions de Barcelona i de les quals també doncs, estem molt contentes de poder oferir. Quin és l'estat de salut, Gemma, de l'entitat dels Amics del Teatre de Vilaseca després d'aquests 25 anys? Jo diria que ara mateix estem en el millor moment perquè, de fet, aquesta programació dels 25 anys crec que de manera molt humil, però diria que és la més ambiciosa que tenim. D'enguany podem tenir un pressupost molt més alt dels altres anys, gràcies també a una subvenció que hem aconseguit extraordinària de la Diputació de Tarragona, i això també ens ha permès poder programar moltes més obres de teatre, de potenciar més el teatre català i de poder oferir, doncs, en lloc de 5, 6 obres, 4, depèn de la temporada, oferir-ne aquest any 10. I la veritat és que estem molt contentes. Uh-huh. Abans de donar pas a l'Aleix per preguntar-te cosetes, tenim una boja del teatre, no, Aleix? I tant, que no se volia perdre. L'entrevista de avui, que no se la volia perdre. No? Deia, aquesta tarda deia, jo vull entrar. Anna Plaça, bona tarda de nou. Hola. Gemma, hola. Hola, Anna. Hola. Què tal? De fet, amb la Gemma hi hem fet algunes entrevistes juntes. Per aquesta temporada no, però dies enrere ma mare encara recuperava fotos històriques de tu i jo a TAC12, parlant d'una temporada pretèrita dels Amics del Teatre, també. Sí. I l'any passat també crec que ens vam veure a la Fira de Música al carrer de Vilaseca. També, és veritat. També. Un munt d'activitats i de records i d'històries, perquè crec que l'Anna Plaça, entre les cintes de vídeo que hi ha de les primeres gravacions de ràdio i també totes les aparicions al teatre, déu-n'hi-do també, podríem fer un dia un especial Anna Plaça, que crec que no tindria cap mena de desperdici, com va ser la preestrena, no?, amb un Maricel que va omplir de gom a gom també al teatre. Com va anar aquella preestrena? Anna, ho expliques tu? Sí, vinga. Perquè jo hi era, la Gemma s'ho va perdre per una celebració familiar que jo sé que devia estar esgarrapant sofà perquè la Gemma és una apassionada de Maricel. Cal dir que l'Anna m'anava enviant whatsapps i m'anava explicant com anava tot. O sigui, sí, estava mantenir... informada al minut. Ja ho vam explicar aquí al programa, no sé a què va venir, però ho vaig comentar. Va venir el grup de Vilaplana, perquè un dels integrants del grup és fill de Vilaseca i arran d'aquí doncs, ens va posar en contacte amb nosaltres. I vam portar el grup de Vilaplana, que havíem fet un tastet de Maricel, no era el musical sencer, però bona part. I la veritat és que va ser espectacular. Primer hi havia el reclam, això de Maricel, que és tan popular i agrada moltíssim, i entre que el reclam va funcionar molt bé i que ells ho feien també molt bé, va ser apoteòsic. I ara, aquest dissabte vinent, el dia 24, ja amb això deixo que ho expliquis tu, perquè llavors això sí que ja serà l'arrencada oficial de la temporada i serà increïble, també. Creiem, eh? I esperem, i nosaltres en tenim moltíssimes ganes.
Sí, aquest dissabte és com l'estrena oficial de la temporada. Primer el tastet de Maricel estava dins els actes de festa major, però ja el vam incloure dins la programació, però l'estrena en majúscules serà aquest dissabte amb l'obra de Hamlet 0.01. És un monòleg que l'interpreta l'Enric Cambrai i l'ha escrit el Sergi Balbel, que es basa en l'acte primer de Hamlet de Shakespeare. No? Hamlet té 6 actes, o 5, i només s'explica el primer. Però s'explica el primer d'una vessant com si el mateix Hamlet, que també fa tots els personatges del primer acte, parlés amb el mateix Shakespeare fent una reflexió de per què em fas dir això aquí, de per què això, amb això aquí què volies dir. No és una obra molt complexa, vull dir que és una comèdia, una stand-up comedy, que només el fa l'Enric i que està plena d'humor i plena de tocs molt àcids, que també abans de riure ens faran pensar molt. És una obra que des de que jo la vaig sentir que l'Enric l'anunciava que la feia, vam anar darrere seu i diria que és la primera que tenim programada o pensada des de fa més temps. La resta de la programació sí que teníem algunes idees, però aquesta va ser, hem de començar amb aquesta perquè bueno, això és una... És una obra espectacular i la volem portar a Vilaseca sí o sí. És a dir, tria l'Enric el dia que vulguis, que el primer et reservem a tu la data. Va ser així. Cuidado amb l'estand-up comedy, que s'ha de fer... Jo sóc experto en estand-up... Bueno, expert. Ell la fa, d'estand-up comedy. Després t'ha passat un contacte amb Mateos. Sí, però s'ha de fer riure cada 30-40 segons. Ja, o sigui, és una feina espectacular, imagina't. I Hamlet, és... ojo, no sé si faran riure. Clar, però bé, no és el Hamlet, vull dir, és que s'ha de pensar que la gent no li faci por venir pensant, ostres, és que vaig a veure Hamlet, no? Vull dir, vas a veure una comèdia que parla sobre el primer acte de Hamlet en el qual passaran mil històries, no? I llavors aquesta és la gràcia. I també des d'aquí destacar la gran interpretació que fa l'Enric, vull dir, ell sol allí davant, bueno, sol davant del perill, vull dir que això ha de ser espectacular. És que ja només fica Enric Cambrai i dirigit per Sergi Belbel, doncs ja és que ja... Bueno, l'altre dia vaig llegir una entrevista que li feien i va explicar que un crític a l'acabar l'obra va anar allí i se li va agenollar davant. O sigui, imagina't. Ostres! Imagina't. Per cert, és el premi, va tenir l'any passat, no l'altre, el 2022 va guanyar el Premi Butaca al millor espectacle de petit format i porta molt de temps girant. Val la pena perquè ha estat a Tarragona, ha estat a Reus ja, però segurament, com que érem funcions puntuals, segurament hi ha molta gent que s'ha quedat amb les ganes, doncs que sapigueu que aquest dissabte ho podreu recuperar a Vilaseca. Aconseguir aquesta temporada tan àmplia, tan ambiciosa amb l'entitat, un total de 10 espectacles, com ha anat de feina, Gemma? Bueno, ha sigut el doble de feina d'altres temporades, perquè hem fet el doble de programació, hem suat, però hem anat rascant, perquè clar, les obres que portem normalment acostumen a ser obres de petit format, perquè per les dimensions on nosaltres programem i les necessitats tècniques que podem oferir, doncs això ens limita. També ens limita el pressupost de no poder portar grans noms del panorama català perquè ja amb el seu catxet, vull dir, ja no ens podíem permetre programar gaires obres, no? Llavors preferim fer tota una varietat, tot i que aquest any cal destacar l'Enric com jo, bueno, jo des d'aquí ja l'aplaudeixo. Acabarem amb un monòleg de la Marta Marco, que tampoc és, vull dir, no és menor, vull dir que són els dos grans caps de cartell que tenim. També entremig tenim una comèdia que ve la Llum Barrera, que no n'hem parlat encara, però que es diu La paella dels dijous. I crec que hem aconseguit un nivell molt alt amb un pressupost limitat, perquè clar, no tenim un pressupost com pot tenir un ajuntament, sinó que som una entitat que rebem una subvenció i a partir d'aquí doncs, fem mans i mànigues tots els membres de la Junta dels Amics del Teatre per poder programar el major número d'obres possible i de qualitat. I això és el que hem intentat aquest any, juntament amb una subvenció extra que hem aconseguit, però que, a més, també estem notant que aquests últims anys va augmentant l'afluència de públic, va augmentant també l'interès per tota la programació que anem fent i això també ens anima a continuar per aquest camí.
Clar, perquè hi ha un feedback, no? També una resposta per part de la gent, també, que fruit de totes aquestes edicions i d'aquesta programació, també a vegades us heu reivindicat, no?, com un espai inclús de descoberta de molts actors que avui en dia ja compten amb una àmplia trajectòria, ja has dit Bruno Oro, Clara Segura, que també és important saber, no?, que la gent que vagi als actes programats, doncs potser es troba alguns noms que en un futur també donaran molt de què parlar. Sí, sí. Per exemple, l'últim gran descoberta que va ser la Calòrica, que va venir, no la coneixia pràcticament ningú, almenys aquí les comarques tarragonines. A Barcelona ja és diferent, no? Perquè a Barcelona doncs, ja... No, no, però començaven, Gemma? Estaven sí, encara crec que havien les fet un parell d'obres o així. I bueno, va ser per casualitat que van venir, arrel de que una obra que teníem programada doncs, la setmana anterior no, ens van dir que era impossible, que no podien. Ens van recomanar un parell de companyies i vam triar la Calòrica, com podíem haver triat una altra. I va ser un descobriment que jo recordo que dic, mira, està mirant l'obra i dic, ostres, és que aquests tios és que són boníssims. Són bons, és que són boníssims. I després, clar, els va seguint, i bueno, jo he vist dos espectacles més seus en directe, un el van fer també a la televisió, un tercer, i dic, és que clar, és que són brutals. I clar, et queda aquell gust de dir, ostres, és que nosaltres els vam portar i no els coneixien i bueno, i això també ens anima pues, anar buscant companyies que veiem del territori que bueno, potser no són gaire conegudes, però que bueno, van tenint també el seu públic i van, no ho sé, i de cop veus un que surt amb una sèrie de TV3 o que ens sé que està en una sèrie de Netflix i que, ostres, dic, si aquests van venir al centre, no? I bueno, clar, bueno, els actors també es van espavilant, no? I van fent les seves cosetes, però sempre et queda aquest orgull de dir, uau, si han vingut allí, no? I els hem vist tan a prop i bueno, et queda aquesta satisfacció, la veritat. També al llarg dels anys hem tingut una col·laboració bastant estreta amb la Sala Trono, perquè la majoria de produccions que han estrenat a Tarragona després han acabat venint al centre i en aquesta ocasió, per exemple, vindrà la darrera obra en què surt protagonitzada per l'Oriol Grau, que és Tornaràs a viure com si fos un llangardaix. I hi ha un altre actor del territori, en Josep Maria Pinyol, que s'ha anat professionalitzant, no? Venia d'un món més amateur i ara ja té la seva pròpia companyia, que és Amelie Produccions, i arriba amb un monòleg també. En aquest cas podríem parlar d'una tragicomèdia, que és un tipus corrent. Vull dir que és allò de, hem anat descobrint grans noms de fora, també estem descobrint grans noms d'aquí i a banda també tenim espai per grups amateurs perquè... Doncs és una relació feta al llarg dels anys i també ens agrada reservar-los un espai. Sí, estem contentes perquè hem fet una xarxa. Sí, a veure, la Tramolla és el top. Vull dir, aquí no discutirem perquè la Tramolla, vull dir, si no actua la Tramolla, vull dir, tanquem, vale? Vull dir, directament. La Tramolla és el nostre grup de teatre i és el que més estimem i també ens valorem com a tals perquè o sigui, tenim un lloc dins de programació i ens el guanyem, la veritat. Però a banda de la Tramolla anem fent molta xarxa amb els grups bueno, grup de Riudoms, grups de Cambrils, de la Selva, de la Trona de Tarragona, no cal dir-ho, bueno, de Reus, els Tebac també vindran sí, aquest any. Tebac. Vull dir, de les 10 obres, 6 són del Camp de Tarragona. I les altres 4, doncs sí que hem buscat bueno, grup, caps de cartell també perquè també ens ve de gust programar-los i que vinguin aquí. Però sí, sí, fem aquesta xarxa, però... Però sobretot la Tramolla, a veure aquí que quedi clar. I tant que sí, apostant pel talent local, també pel talent del territori. Me sembla que acabareu tancant temporada amb en Peyu. Sí, bueno, aquesta és el colofó final, el pastís de... La cirereta, sí. Perquè la farem al setembre, que la farem el 7 o 8 de setembre, perquè és la data que vam començar, es va començar el dia 9 del 9 del 99, i llavors, bueno, volíem fer una festa el més propera possible en aquella data i jo tenia el cap de portar el Peyu aquest any, si podia ser, i vam anar al darrere, al final vam coincidir amb que està muntant un espectacle que encara no s'ha inaugurat perquè està pensat per fer-se durant aquest estiu. Està molt enfocat de cara a festes majors, per fer es pot fer l'aire lliure o es pot fer en un espai tancat, però és molt participatiu, es farà una quina durant l'espectacle, que es dirà la Niña Bonita.
No sabem exactament de què va, perquè com que encara no s'ha estrenat, vull dir, l'estan preparant. Et pots imaginar... Però... La niña bonita. Jo, venint del Peyu, et pots esperar qualsevol cosa i... I, bueno, estem esperant en candeletes que arribi el setembre per riure tots i acabar amb una gran comèdia i un gran espectacle que bueno, estem segurs que no fallarà. El 8 de setembre serà concretament, 8, eh? Però sí. Això ja serà fora de temporada regular. La temporada regular la tancarem el 21 de juny amb Bèsties, que és l'espectacle monòleg que deia la Gemma abans de la Marta Marco, que també ens en morim de ganes de tenir la Marta Marco al centre. La majoria d'espectacles són comèdia, però aquesta és un monòleg que és dur, però que és molt actual. Parla de la hipersexualització de les nenes. És un espectacle que es recomana que es vinguin mares amb noies adolescents perquè prenguin consciència també una mica de la societat en què vivim, de tot el que ens està envoltant i que ens està impedint que no tinguem una societat sana, no? És a dir, l'espectacle comença que una mare porta el psicòleg a la seva filla perquè té 8 anys i es vol posar pits. Vull dir, és com, no? És una història que no és real, que ha explicat la Marta, que és una història inventada, però que reflexiona, no, la psicòloga sobre quina societat estem creant amb tot el que estem amb les xarxes socials, amb internet, amb voler agradar, amb voler, no, sempre posar cara de ser atractiu, d'agradar als altres, d'això de ben petits, no, de les xarxes socials i de tot. I, bueno, es veu que surts bastant tocat, però que, vull dir, que et fa pensar, eh? Inclús, bueno, amb totes les altres obres, jo crec que hi ha un fil conductor que no ha estat volgut, però crec que al final hi és una mica un fil conductor sobre una mica qüestionar-se una mica l'existència en diversos aspectes, no? Amb la Marta Marco serà l'existència una mica de com estem educant, com anem amb la societat. Amb el Josep Maria Pinyol és també què estàs fent amb la teva vida, no? Perquè no fas un canvi. I amb el teu temps. Amb la producció de la Sala Trono també una mica, no? I què hagués sigut de la meva vida si en lloc de fer això, no? I si ara tornés a viure, què seria? I hi ha com una mica aquest fil de, bueno, anem-se situant una mica amb la vida, no? D'on venim, què fem, què estem fent? Pensem una mica, no? Anem al teatre a riure, però també anem una mica a pensar i aprendre alguna cosa i també alimentar l'ànima de cultura en el bon sentit de preocupar-se pel que t'estan dient des de dalt l'escenari i dir, ostres, pues té raó o no, o jo què faria en aquest cas, no? I, bueno, anar pensant una mica això, en general. 25 anys dels Amics del Teatre de Vilaseca. Gemma Andreu, guardem-nos un trosset de pastís a la gent del carrer Major. Vale, esteu tots convidats. Home. A més, serà un gran espectacle, vull dir que segur que ens ho passarem bé. I el pastís, de què el vols? De nata, xocolata, crema? Jo sempre xocolata. Vinga, sempre xocolata, d'acord. A veure, per l'amor de Déu, Mateus, jo espero que vinguis. I l'Aleix també. M'agrada molt la del... Com a mínim el 8 de setembre a veure el Peyu, com a mínim. Sí, però em crida molt l'Enric Cambrai amb aquest Hamlet. Ha de ser impressionant. Jo, només amb el teaser, amb el vídeo, no? El vas veure, el vídeo allò promocional? Sí. I a més, barrejar tot això amb stand-up comedy, doncs... Pues... Qui vulgui informació, tenim la web, vull dir, i a més de totes aquestes obres, la majoria al YouTube hi ha entrevistes, vull dir, podeu obtenir informació abans de venir per a veure què podeu triar, vull dir que allà està tot. Ara mateix a internet podeu trobar-ho tot. I a Preus Populars, que és importantíssim. És Gemma Andreu, membre de la Junta dels Amics del Teatre i director de la programació. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda. A vosaltres. Una abraçada. Adéu, Anna. Adéu, bonica. Adéu. Adéu.